En el marc del 5è concurs de còmic i dibuixos d'edificis històrics de Collblanc la Torrassa, l'Escarrà ha organitzat una partida d'Scrabble familiar relacionada amb el món del còmic. Va ser ahir a la tarda a la Biblioteca Josep Janés. Els nens que ahir a la tarda visitaven la Biblioteca Josep Janés podien jugar una partida d'Scrabble per descobrir paraules relacionades amb el còmic. Bafarada, detectiu, samurai o barrufet són algunes de les que van trobar. No només relacionem amb el còmic, sinó que busquem que agafin una mica ortografia, que agafin vocabulari, que s'habituïn al català, a les petites normes del català i que s'ho passin bé, no? El per què? Doncs, perquè no són paraules, aquí a la biblioteca estem plens de paraules, no? I era una manera molt divertida de jugar i de fomentar la creativitat i la imaginació dels infants. Aquesta activitat es fa de manera periòdica i està relacionada amb el 5è concurs de còmic i dibuixos d'edificis històrics de Collblanc la Torrassa, al qual es podrà participar fins al proper 3 d'abril. Hay una parte que es de dibujos antiguos, del patrimonio antiguo, entonces para que ellos conozcan lo que tenían antiguamente, el modo de dibujar y todo eso, porque muchos niños no saben, claro, de la historia y de todos esos patrimonios que tenemos, y al hacer el dibujo pues ya se enteran. Properament, l'Escarrà celebrarà el torneig interinstituts que organitza anualment junt amb l'Associació d'Estudiants de l'Hospitalet. Es jugarà el proper 22 de març a Canarús i hi participaran diversos instituts de la ciutat.